Aquesta és la pista d'esquí més alta de totes les nostres estacions del Pirineu. Concretament ens trobem al nord de Lleida, al cim del Puig Falcó, a l'estació d'esquí de Buitaull. Estem obrint el 80% del domini esquiable amb uns gruixos que van des del 85 fins al 1,35 m. Tenim algunes que, degut al vent i de les zones altes, pues que no han pogut acabar d'obrir, però bueno, estem treballant perquè això sigui possible. L'Albert Piqué ha pres el relleu d'en Joan Alabau, que enguany es va jubilar després d'una vida dedicada al món de la neu, i en particular a l'estació d'avui, que va dirigir des de la seva creació. Déu-n'hi-do, però haig de confessar que m'ajuda molt i la veritat és que és un puntal, perquè l'experiència que té després de 25 anys a la casa, bueno, és que per mi és un referent, això és un referent. Amb l'Albert anem de la part més occidental a la part més oriental de l'estació. Ara mateix estem sota el Cerví de Durro, que és una muntanya emblemàtica d'aquí de l'estació, i estem a l'Snow Park Basseta. L'Snow Park Basseta està composat de 5 zones de diferents nivells. Ara estem preparant perquè cap de setmana tenim una competició. Aquí tenim la zona de debutants. La zona de debutants està composta de dues cintes i la pista d'amateur. Cinta 1, que és Irgo, i cinta 2, que és Bouet. La cinta 1 la tenim coberta, vale? Que això ajuda que quan fa mal temps i així, sigui faciliti pujar a la pista. Continuem fins a la part baixa de l'estació, on es troba el remuntador més modern. Sí, aquesta és el resort després. I pujar fins a 2.500 i trigar 7 minuts per accedir a la cota alta. Des d'allí podem accedir a la pista de l'Express, Pas del Port i a tot el circ de Cerbi, que és on tenim tres pistes negres, Tora, Embut i Pica. També és una zona on més afluència hi ha, gràcies al desembragable. També és una de les zones on millor es conserva la neu. Sempre aquesta olla fa un microclima que fa molt de fred i sempre tenim bona neu. Ara estem al balcó de Cerbi. Ara sortirem per aquí, baixarem per la pista de l'Express i anirem fins a la cota alta, que és el cim de Puig Falcó, 2.750. El cim més alt esquiable del Pi del Pirineu. Des del Telecadira Resort Express es pot accedir a un munt de pistes, totes elles ben fresades i algunes amb una excel·lent inclinació per als esquiadors de nivell mig-alt. Un parell de telecadires, el darrer de dues places, ens transporta a dalt de tot. Ara estem al cim de Puig Falcó, la zona més alta de l'estació d'esquí de Buitaull. Des d'aquí tenim unes vistes formidables de gran part del Pirineu. Sobretot, ara a la meva esquena, trobem tot el Pirineu aragonès. El cim de l'Aneto, el Possets, el Cotiella, entre d'altres. Des d'aquí es pot davallar per altres valls situades al nord, una amb pista ben senyalitzada, però també amb la possibilitat de fer d'altres itineraris fora pistes. Hem incorporat un servei de guies d'alta muntanya que ens acompanya per totes les valls colindants de l'estació, amb descensos de fins a 1.100 metres. Deixem l'Albert i ens quedem durant una bona estona a la pista més alta de Buitaull, situada a més de 2.500 metres d'altitud. Aquí dalt hem quedat amb un grup de monitors de l'escola d'esquí Vall de Boí, fusió de les dues escoles que fins ara hi havia. Bueno, aquest any el temps ens ha ajudat força, com podeu veure l'estació està magnífica, i després d'uns anys d'anar tractant, finalment aquest any hem fusionat les escoles, hem juntat les escoles per aglutinar els esforços, fer que els recursos siguin els òptims, poder tenir uns equips molt professionals, amb totes les modalitats, els professors tots vesteixen igual,
i això pues, d'alguna manera en donem un tracte molt familiar i que finalment transmetem aquestes bones maneres a la nostra clientela. Entre els monitors amb els que baixem hi ha el director tècnic del club, Ger. Cada vegada més s'està convertint a l'esquí en una part recreativa i ociosa i intentem ensenyar mitjançant la diversió, que els nens s'ho passin molt bé i que a través del joc doncs, aprenguin tots els moviments tècnics. Molt important la seguretat, per una banda, per altra la diversió, i a través de la diversió arribem a l'aprenentatge. Malgrat els contratemps econòmics que en els darrers anys ha tingut l'estació de Buitaull, el bon inici d'aquesta temporada fa presagiar unes perspectives millors de futur.